Doncs avui, estimada audiència, hem portat aquí a la redacció un youtuber, un còmic del nostre país, és de Cunit, Guillem Estadella. Bravo! Aplaudeix-te tu mateix, perquè jo estic aguantant el pal. Olé! Bé, el tema és que avui Roger Carandell li ha agafat la neura de ser youtuber. Una neura que també t'ha agafat a tu, perquè tu tens un canal de YouTube que és Gestadella TV. Subscribe, like, i aquestes coses. Però no t'he portat aquí perquè donis consells al Roger Carandell, perquè ja directament l'hem donat per inútil. Aquest tio no serveix per youtuber, sinó que aprofitem la teva visita per donar consells útils a la nostra audiència, que també n'hi ha que volen ser youtubers. Doncs molt important ser persona, perquè si un gat estaria bé... Sí, però fem així, posarem uns numerets aquí. Per tant, fes... Ser persona és molt important. Si no ets persona, bueno, pues... Discrepo. Per què? Perquè hi ha gats youtubers, tio. Bueno, pues sigues persona o sigues gat. Perfecte, sí. Segona, gravar davant de la càmera, perquè està molt bé això, innovar, però no eres Casper, ets una persona, dale like. I tercera, i molt important, fer el que t'agrada. Si t'agrada tirar-te pets, pues grava't al sofà, o si t'agrada gravar gameplays, grava gameplays. I un bon micro que se senti bé el pet, en aquest cas. Sí, bona... Tu et fas guions o improvises una mica? A mitges, jo deixo caure la idea i ja... El flow. T'ha de tenir flow. Quarta flow. Aquella cançó que diu Let it snow, que és de Nadal, direm Let it flow. Let it flow. Gràcies, Estadella. A tu. Adiós. Hasta luego.